Benvingudes i benvinguts a un nou tutorial sobre la plataforma Aules. En aquesta ocasió vull explicar una part fonamental de l'estructura bàsica d'un lloc Moodle, com és la plataforma Aules. Em referisc a la pàgina inicial. La pàgina inicial és el lloc on s'accedeix quan anem a la URL principal de la plataforma Aules. Pot ser de dues maneres. Si no tenim la sessió iniciada, si tinc una pestanyeta oberta, se mostra una pantalla d'accés on hem de posar el nom d'usuari i la contrasenya per accedir. En el cas de voler accedir amb rol docent, hem de posar la contrasenya d'Ítaca. I en el cas de voler accedir amb rol d'alumnat, hem de posar com a nom d'usuari el NIA, el número d'identificació de l'alumnat. Una vegada tenim la sessió iniciada, la pantalla inicial canvia i tenim aquest aspecte. En la part de dalt tenim controls d'idioma i opcions per a modificar el nostre perfil. I després tenim la capçalera i un menú per accedir sempre a la pàgina principal, al calendari, als nostres cursos i a l'ajuda. També hi ha un botó per a personalitzar la pàgina inicial i es personalitza tota aquesta part de baix que consta del que s'anomenen blocs. Els blocs que n'hi ha per defecte en la pàgina inicial són un resum dels cursos, els fitxers privats, el calendari i el bloc administració. Els blocs se poden amagar i mostrar amb un rectangle que n'hi ha amb un menys o un més, depenent si està mostrat o ocult. El més per a mostrar i el menys per a ocultar. També es poden acoplar a la part esquerra de la pantalla, en aquesta fletxeta que n'hi ha, el rectangle amb la fletxeta cap a l'esquerra. Aleshores, quan acoblem els blocs, apareixen així com a botonets. Es poden tornar a desacoblar o desacoblar-los tots els que tenien acoblats en aquesta fletxeta d'ací del cantó inferior esquerre. Esta pàgina es pot personalitzar punxant en el botó personalitzar pàgina i es poden afegir blocs o suprimir-los. Ens apareixen uns controls addicionals per a reordenar els blocs, per a moure'ls, per a suprimir-los i també ens apareix així al final un bloc per a afegir nous blocs. N'hi ha una quantitat gran de blocs que se pot ficar. Un que recomano jo ficar sempre són cursos. Quan afegim el bloc cursos, només fer clic s'afegeix. Ens apareixen tots els cursos que tenim en la plataforma en un llistat així a la dreta. Es pot moure el bloc fent clic i arrossegant en les fletxetes que n'hi ha. Si en algun moment donat se'ns lia la pàgina inicial i volem tornar a deixar-la com estava, hem de fer clic en reinicialitzar la pàgina per defecte. I quan ja la tenim al nostre gust, doncs podem parar l'edició d'esta pàgina i ja cada vegada que iniciem sessió la tindrem com l'hem deixat. Espero que hagi sigut d'utilitat aquest tutorial i teniu molta més informació sobre la plataforma en el portal CBTIC. Adeu!